Hola, sóc la Núria i avui us explicaré què és la concentració. Rep experimenta. La concentració és la proporció que hi ha entre el solut i la dissolució. En primer lloc, hem d'identificar què és el solut i què és el solvent. Per exemple, si preparem un cafè, el solut és el cafè mòlt o en pols i el solvent és l'aigua. Així, si volem un cafè concentrat, posarem una cullerada de cafè, que són més o menys uns 5 grams, en una tassa. En canvi, si volem un cafè menys concentrat, posarem la mateixa quantitat de cafè en un recipient més gran. I tindrem un cafè menys concentrat. La concentració és la proporció que hi ha entre la quantitat de solut i la quantitat de dissolució. A banda dels diferents exemples de la vida quotidiana, el càlcul de concentracions és molt important en diferents aspectes de la química.